I ara, doncs, voldríem agrair especialment una feina que ha fet des de la formigueta, amagat, un company del centre d'estudis, l'Albert Reverendo, que doncs, a estones i a les nits i quan ha pogut, ens ha fet un petit resum en vídeo. Ens hagués agradat que hagués sortit, la idea inicial era que les 149 persones que heu participat en tot aquest procés haguéssiu sortit. Això era una cosa brutal. Són, i calculeu, a uns 60 minuts tirant per molt baix, per 141, les visionats que s'han de fer, la idea no es podia tirar endavant. I el que ha fet és un petit homenatge. Per tant, els que no hi sortiu, us preguem que us sentiu representats pels que sí que surten, i els que surten que tingueu la satisfacció de representar els altres i compartir-ho. Si poguéssim, podríem llançar el vídeo. El vídeo, perdoneu una cosa, hi ha una part que la tallarem perquè hi ha una part de documentació que després la podreu anar mirant i anirà rodant, però si no és que això es faria etern, ha sigut molt, molt, molt llarg. Doncs bé, doncs disfrutem una mica un final de festa abans que el Jesús clogui aquest acte.